veure si El Cesc, la Magda, la Montse... Hola a tots. Los fans. Se sent? Se sent bé? Sí, ho sentem bé. Molt bé. No sóc la Sílvia, és que no estic amb el meu ordinador. Potser li podries canviar el nom, o no? És igual. Tothom sap que és l'Helena San José. Sí, tothom en té la cara ben vista. Molt bé, doncs si us sembla comencem. D'acord. Moltíssimes gràcies a tothom, bona tarda. Gràcies per venir a aquesta presentació tan especial del darrer llibre de l'Helena San José. I estem aquí presencialment, però també fem aquesta presentació de manera virtual a través de Zoom, d'un seminari de Zoom, i a través del Facebook. Així que hi ha persones que ens estan seguint aquí en persona, però també hi haurà gent que podrà veure la presentació en xarxa ara o en una altra ocasió. M'agradaria començar donant la benvinguda a l'Helena. Moltes gràcies per venir. Gràcies també per fer aquest llibre. Jo tinc l'honor de presentar el llibre i també la nostra convidada. I per fer això m'agradaria començar saquejant vilment la biografia que trobareu a la web de l'Helena, que és www.helenasanjose.be. I d'aquesta manera podré parlar una mica de la seva trajectòria personal i artística. L'Helena ens explica: vaig néixer a Barcelona el 1948 i des de molt petita vaig desitjar ser pintora. Com que havia de guanyar-me les garrofes, vaig estudiar dibuix publicitari a l'Escola Massana de la ciutat comtal, tot i seguint els cursets d'estiu de dibuix i pintura. El 1966 vaig entrar a treballar en una agència de publicitat i vaig estar fins al 1969. I aquell any em vaig casar amb un súbdit belga i vaig venir a viure a Brussel·les. D'això ja fa 53 anys, que es diu ràpid. Entre 1974 i 1978 l'Helena va seguir cursos de pintura a l'École d'Art d'Ixelles, tot i que en aquell moment, segons ens explica, no pensava fer una carrera professional com a pintora. Com veiem, la cosa se li va anar una mica de mare després. El 1978, juntament amb el seu marit, es van fer socis del Cercle Polyglotte de Bruxelles i aviat va esdevenir animadora de la taula de castellà i els seus nous amics la van començar a animar perquè fes alguna exposició. Al començament sembla que no volia, però després, el 1981, va fer la primera exposició a Les Arts en Europe, on li van atorgar una medalla de bronze de l'avui desaparegut Conseil Européen d'Art et d'Estètique. I a partir d'aquell moment ja no ha parat d'exposar. Si feu un cop d'ull a l'apartat d'exposicions de la seva web, veureu que ha fet més de 60 exposicions entre 1981 i 2010. I des de 1983 és membre de l'Associació Royale des Artistes Professionnels de Bèlgique. El que a nosaltres ens interessa més és que des del 1984 va entrar a formar part del Casal Català de Brussel·les, es va afiliar, on ha ocupat diversos càrrecs, des de tresorera a persona d'enllaç amb el grup d'activitats culturals, passant pel càrrec de presidenta de l'entitat del 1999 al 2001, una època especialment complicada per a la nostra entitat, i actualment, i des de fa un bon grapat d'anys, és vocal del Consell del Casal, i que per molts anys continuï sent així. L'any 2021 va ser guardonada, finalment, i dic finalment perquè ja era hora, amb el 33è Premi Josep Maria Batista i Roca, Memorial Enric Garriga Trullols, com a mostra del reconeixement pel seu compromís envers la nació catalana i la seva àmplia i magnífica tasca de manteniment i difusió de la llengua i la cultura del nostre país a l'exterior. També ha col·laborat des de 1997 al 2002 amb la revista El Sol de Bèlgica, escrivint articles sobre Brussel·les i la seva història, les seves llegendes. I també amb la revista Ecos i ha publicat 2 novel·les policíaques. De fet, si pensàveu que aquesta era una òpera prima, no, en català potser sí, però en castellà ha publicat La Falange del Diablo, que m'han regalat l'any 2008, i El destino no es lo que uno cree, l'any 2012.
d'ella mateixa, i ja estic acabant aquesta primera part, després ens centrarem en el llibre, ens explica: tot allò que pertany a l'ésser humà en la seva senzillesa em fascina. L'home a prop de la terra en simbiosi perfecta. I jo et dono i tu em dones. L'home a prop de l'home, sense cap mena de trava, de raça ni color, aprenent cadascú de l'altre. Però si el meu cor va cap als gestos ancestrals, la meva ment es dispara cap endavant. Em fascinen les noves tecnologies, la comunicació en xarxa, la conquesta de l'espai. I després acaba dient: em sembla que mai pintaré l'home en un entorn industrial o científic, perquè quan agafo el pinzell, el cor és qui mana. I m'agrada raulir-me en braços de Gaia, de la Pachamama. O sigui que es deixa portar més aviat pels sentiments, i això es veu molt clarament en aquest llibre que ens presenta l'Helena avui. I ara passo a parlar d'aquest nou llibre, perquè ja feia un temps que l'Helena ens parlava del seu projecte de llibre d'haikus. I em va alegrar molt que fa un parell de mesos ens digués en una de les reunions del Consell que ja el tenia gairebé enllestit i que el volia presentar amb nosaltres. La veritat és que admiro molt la gent que mostra la creativitat i la perseverança de l'Helena i és capaç de dur fins al final un projecte com ara escriure un llibre. Potser perquè jo mateix no me'n sento capaç i no he sigut mai de superar allò que es coneix com la por del foli en blanc. Quan em va demanar que presentés el llibre, cosa que m'afalaga, i em va explicar que tot i que la família vinguda de fora va ser conscient des d'un primer moment de la importància del català i va apostar per parlar amb la canalla en aquesta llengua, vaig entendre que aquest llibre era important per ella. La situació era la que era, no? L'Helena ve d'una generació que va tenir problemes per aprendre en català, rebre l'escolarització en català, i no va tenir l'oportunitat d'estudiar el català, malgrat tenir el català com a llengua del cor i de l'ànima. L'educació rebuda feia que es manegués millor en castellà, i això explica potser les dues primeres novel·les en castellà. Tanmateix em va dir que no es volia resignar, i que potser és per aquest motiu que es va interessar pels haikus, que són petites píndoles d'estructura aparentment simple i poques paraules que, com ella mateixa diu en un dels seus haikus, permeten dibuixar sentiments de llum i colors. Tal com el professor, periodista i escriptor Josep Solano, que també cultiva l'art dels haikus, diu en el pròleg que li ha escrit a l'Helena per aquest llibre, va ser quan ell va fer la presentació del seu propi llibre aquí a Brussel·les i li va demanar a l'Helena que li presentés, quan el senyor Solano va descobrir els nombrosos haikus que ja feia temps que l'Helena havia anat cultivant, a poc, i cito, a poc, amb la paciència dels orfebres de les paraules que tenen mots de seda per a cada estrofa. L'Helena havia anat fent haikus de manera més aviat esporàdica, sense un fil conductor aparent, com a mitjà d'expressió de sentiments i de records en la llengua de l'ànima. Posteriorment es va adonar que, tot i el caràcter autònom dels haikus, si els ordenava i els agrupava temàticament, sí que explicaven una història. Aquest llibre no s'ha de llegir amb la pressa d'aquella persona que està impacient per acabar una novel·la i treure'n l'entrellat. Aquest llibre s'ha de llegir de manera serena, amb la tranquil·litat d'aquell que vol gaudir tant de l'estètica del llibre com de les paraules i els versos que conté, que són píndoles comprimides que sovint amaguen un contingut molt més complex i donen peu a la reflexió. I això no ho dic per dir-ho. Jo mateix, en preparar aquestes paraules, vaig començar a mirar el llibre i em vaig adonar que havia de frenar, que no podia llegir el llibre d'una revolada, esperant treure'n l'entrellat al final, perquè el llibre és l'entrellat. I llegir-lo apressadament tanca la porta dels secrets i dels missatges que amaga. Vull destacar del llibre, a part del seu contingut, l'eternitat del drac de ferro forjat de la portada i el disseny interior, amb fotografies que juguen una mala passada a la ment, perquè són fotografies en blanc i negre, però el cervell i el cor les identifiquen com fotografies en color que ens visiten des dels meandres del temps i de la memòria. El llibre està dedicat als caçadors de paraules i comença amb una oda a la paraula, de fet, com a expressió genuïna de la bellesa com a element desencadenant de records, sentiments i sensacions.
L'Helena ens diu, com papallones, les paraules juganeres no deixen dormir. O paraules dites per poder adondar l'ànima tornada rebel. El primer capítol acaba amb el haiku que dona nom al llibre. Totes les paraules, perquè dèries i rauxes esclatin el vent. Aquesta primera part ja ens avisa. De fet, quan ja vaig llegir això, vaig notar que aquesta primera part ens avisava de què ens espera pàgines endins. És com el rètol que trobem a l'entrada d'una propietat privada o en un espai natural, però en lloc de compte amb el gos o no doneu menjar a la fauna salvatge, el primer capítol ens diu, atenció, les paraules juganeres d'aquesta obra desencadenen dèries i rauxes. No llegiu aquest llibre amb pressa, ni opereu maquinària pesada mentre llegiu, perquè us faran reflexionar i us deixaran embadalits. Quan he llegit el llibre, he vist que en alguns casos podia veure l'Helena com la nena que encara porta dins, jugant amb les paraules i els records d'infantesa. Una nena que en el capítol dedicat a la infantesa ens explica, per exemple, les cançons d'infants, perdudes en els records, es barregen totes. O d'un núvol rosat, l'infant que encara sóc es meravella. En alguns casos, aquests petits caramels confeccionats delicadament m'arribaven directament a l'ànima i li explicaven llocs comuns del nostre mar, de la nostra natura o el nostre país, que la meva ànima entenia perfectament, com per exemple en els capítols sobre el mar i les estacions. Allà ens diu, blaves i blanques, onades juganeres mullant-me els peus. Podia gairebé sentir jo els peus allà ensorrats, a la sorra sentint com arribàvem a les onades. O canta rierol, du la pau en tes aigües, la nit t'espera. En altres casos li explicaven a la meva ànima, a cau d'orella, moments vitals d'alegria i dolor que em colpien profundament. El capítol dedicat al seu marit Johan és tan ple d'aquests moments que gairebé em resulta injust, a més de difícil, destacar-ne algun. N'he agafat 3, a veure si puc. Tan blaus com el cel, mai no he estat tan bella com en els teus ulls. De sobte te'n vas per uns camins tenebrosos i el meu cor tremola. Queda el teu cos gravat en els meus dits, memòria d'aire. A aquest capítol tan profund li segueixen altres capítols dedicats als records, a les dèries, a les reflexions filosòfiques, als dubtes, les lluites i el temps. N'he escollit uns exemples. Els records furtius són parracs de l'ànima, per recosir-los. Tota aquesta llum que l'alba em somriu, al capvespre fuig. Somnis sempre vius, lluites que mai no acaben. Això és la vida. No em vull allargar gaire més, perquè trobo que el millor seria sentir parlar directament la mateixa autora. Només vull destacar que aquest llibre està ple de sentiment, està ple de vivències, està ple de haikus que ens porten a pensar. I tot i ser-ne l'Helena l'autora, concentra l'esforç i l'amor de diverses generacions. I això li confereix un gran mèrit i esdevé l'expressió tangible de l'amor que aquestes persones senten cap a l'Helena. L'Alfred, fill de l'Helena, ha editat el llibre i s'ha ocupat de no defallir i culminar aquesta darrera fase del llibre, sovint esgotadora. En Wilfried, també fill de l'Helena, hi ha aportat les meravelloses fotos de boscos i paisatges. L'Arícia, neta de l'Helena, ha fet l'espectacular disseny de la portada. La Merche, germana de l'Helena, va anar especialment a fotografiar la porta del Drac de Pedralbes. I en Pep Solano, autor del pròleg i assessor de l'obra, i en Joan Piris, que ha cedit algunes fotografies pròpies, també hi han intervingut. I al Casal també t'estimem, Helena. Gràcies. I jo m'estimo molt al Casal. Per part meva, res més. Realment espero haver despertat la curiositat de totes les persones que m'esteu sentint o que em sentireu, si mireu l'enregistrament. Ha estat un intent de presentar aquesta obra d'una molt bona artista i una millor persona. Espero que en gaudiu molt i sentim l'artista. Gràcies.
Bueno, doncs ara poca cosa em queda a mi per dir, eh? No, diguem, dic que aquest llibre no és exactament el que jo havia pensat en un principi. Al principi vaig rebre una publicitat, uns llapisos de... Mira, serà una bona idea de recollir uns quants haikus i fer un llibret amb aquarel·les i tal. Bueno, com que jo havia començat a fer aquests haikus, sobretot m'havia cridat molt l'atenció això del 575 i anar fent... Demanava concisió de llengua i anar caçant sinònims. Els mots aquells desconeguts i oblidats, però que són allà, esperant a ser rescatats com la princesa del castell. I amb això m'ajudava molt el que ja feia anys que tenia, l'abonament a Rodamots. Cada dia un mot. Però no és veritat. Cada dia no és un mot, perquè quan obres el mot és com amb les cireres, n'arreplegues 10 o 12. I llavors jo anava fent haikus, al caire de les meves elucubracions, de les meves dèries, dels meus desfogaments emocionals, les rauxes. I estava tot en una pàgina, o en les pàgines web, tot un al darrere l'altre, tot barrejat. O sigui que al moment que jo vaig voler fer el llibre, trobar un haiku d'allò, em vaig trobar que no. Que allò vaig començar a triar-los per temes, per tal, i llavors em vaig donar compte que els haikus s'agafaven entre ells i es feien històries i que no, que ja no era possible fer el llibre que jo volia. I llavors van començar a venir dubtes, és que són haikus, perquè tal, perquè qual, i el Pep ajuda, i el Pep Solano em deia tranquil·la, fes com tu sents, que era d'allò. Però entretant també vaig trobar un article que sostenia la meva, deia: la idea d'Orient és la transmissió de serenitat i tranquil·litat, però quan aquestes fórmules es traslladen a la nostra literatura, sovint es fan servir per altres coses. Explicar les dificultats personals, les de parella i la relació amb el món. Per exemple, perquè l'haiku està obert a tot el que vulguis dir. I així, mica en mica, anava prenent forma, mentre els haikus anaven afegint, alguns fins i tot, al voltant d'una paraula. Trobaves la paraula i et venia l'haiku com si el sentiment estigués esperant aquella paraula. Ara, veus, això és el que jo vull. I així va venir. També vaig tenir el dubte de si publicar alguns haikus, com deia abans el d'allò, molt personals. Però al final vaig decidir publicar-los, malgrat tot, amb un homenatge a qui els va inspirar. I un cop passat aquest escull, quedava la il·lustració. No els volia plantar enmig d'una pàgina blanca. I com l'aquarel·la quedava descartada, del text ja vaig voler competència, però tampoc volia plantar d'allò. Llavors vaig començar a treballar les fotografies perquè semblessin, quedaven com dibuixos, com diria, com l'avis i tal. Aleshores, totes aquestes imatges que han fet són imatges que em pertanyen, que són part de la meva vida, de Catalunya, des del Terra d'Ebre fins al Pirineu, del meu pati, del meu jardí, del jardí del meu fill. Tot són fotografies i coses de la meva. I això és el que vaig dir, vale, això és el que pot anar. I fins aquí tot el que puc dir, perquè aquí el Llorenç ja ha dit tant i tan ben dit que francament... Sap greu. Exacte. Són les meves dèries, les meves rauxes, però que estic segura que trobaran les vostres dèries i les vostres rauxes també. Ja està. Molt bé. També t'aplaudeixen en línia. També m'aplaudeixen. Espera, obro el micròfon. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tothom. Que sapigueu que
que hi ha llibres aquí, també hi haurà llibres a la parada que farem el dia 23 de Sant Jordi. Tindrem a l'autora que ens signarà i ens dedicarà també els llibres, és a dir, que és un valor afegit. Passeu, perquè aquest any la delegació... Aquí tenim el delegat, que no sé si vol dir alguna cosa. No, Sí. ja has dit prou. No? Ja he parlat prou. Sí, ja me quedem. No, però està bé que parleu també de Sant Jordi, tenint aquí una escriptora. Exacte. Tindrem... Perquè farem una... Vine. No, te pots dir tu perfectament. Perquè vam treballar colze a colze amb el casal i a més, amb una idea... Vine aquí, va. Amb una idea que és... El delegat. Si dones a l'autora, sisplau. Sí. Aprofito la vinentesa. Un moment. Així. No hay color trompetoso. Gràcies. Molt bé. Molt bé, doncs... No, però molt breument això, és a dir, aquest any el que hem volgut, Vine aquí. hem volgut sobretot reunir al voltant de Sant Jordi tots els territoris de parla catalana. Jo crec que és una gran fita, aconseguida gràcies a que el casal i tothom ha treballat de valent i per tant tindrem no només un dia sinó gairebé una setmana amb el concert del Guillem Roma a la sala que és la de... Ajuda'm. Quina sala era? Bueno, però... Tindrem el concert del Guillem Roma, el dissabte tindrem aquí una celebració durant diverses hores i tindrem una representació institucional des de l'ambaixador d'Andorra fins a l'alcalde del Batlle, a l'alcalde de l'Alguer, a la tarda hi tindrem una cantant algueresa també i per tant el casal de Conflent, gent de València, gent de les Illes... Obassant, em sembla que es diu. Obassant, sí. I Obassant tindrem el dijous, A Roma, sí, aquí. i en Roma. Dissabte tenim aquí la celebració. Vermutet. Amb vermut i tot això. O sigui que tenem una celebració com cal. Jo crec que a nosaltres teníem clar que havíem de posar sobretot l'accent en la Dia de Sant Jordi i la Diada Nacional de Catalunya i també l'octubre. L'1 d'octubre celebrarem, jo no sé si la primera vegada, però farem una celebració també, ara que veig aquí a l'Aleix, perquè de la mà d'una pianista, i amb alguna idea de treballar amb la Laura i el meu equip de comunicació, que aprofito per felicitar-los, a la Carme, a la Laura, etc., farem alguna cosa al voltant, amb una creació al voltant de l'1 d'octubre, amb gent, una expressió artística, que també va bé, no? Fer aquesta unió entre la cultura i la reivindicació política. Jo crec que, volia dir això perquè jo crec que és un Sant Jordi molt especial, sobretot perquè hi ha moltes ganes de reprendre l'activitat també cultural, no? Jo crec que això, jo crec que hi ha una gran ansietat, fins i tot de la gent per sortir de vacances i sortir a comprar llibres i activitat cultural. Jo crec que hem d'aprofitar aquesta embrancida de la represa de la vida, en definitiva, per donar un pli, sobretot de cultura, a la nostra activitat. Crec que tenim una diplomàcia cultural i de la vostra mà, dels escriptors, dels artistes en general, podem fer moltes coses per al nostre país. I per tant, et felicito per tenir aquesta empenta i perquè ens empenys a tothom per seguir treballant pel país. Gràcies. Bé, doncs fins aquí la presentació telemàtica. Si haguéssiu vingut tindríeu copeta de cava i alguna cosa per picar. Mala sort, me'n toquen dues a mi, aleshores. Moltes gràcies a tothom per haver vingut, gràcies als que esteu aquí, als que ens heu seguit per la xarxa i als que ens veureu. Gràcies a l'Helena, sobretot, per continuar. L'altre dia em deies, jo tinc moltes ganes de fer coses, però de vegades el cos no segueix. Caram, però la ment sí que segueix. Vull dir que per molts anys
enhorabona i encantadíssims de tenir-te entre nosaltres. Gràcies. Una abraçada, adeu-siau, i ens veiem a la paradeta el 23 i amb totes les activitats que ens acaba d'explicar el delegat. Adeu-siau.